com bé diu la Mònica, em toca a mi parlar una mica de l'arquitecte a la indústria, en aquest cas al món de la construcció. Canviaré una mica el guió, o que ha explicat la Mònica. Voldria encarar una mica aquesta petita ponència, una mica per obrir els ulls cap a altres bandes. Dins de la nostra constructora tenim arquitectes treballant, en camps d'obra, responsables d'estudis, de més, però m'agradaria enfocar-ho una mica diferent. Quan la Bàrbara em va sol·licitar que donés un títol de conferència, no sabia ni què dir, això va ser fa un mes, i vaig posar què venem els arquitectes. Després, la setmana passada, quan estava començant a donar voltes una mica a la ponència, dic, farem una pregunta, ens sabem vendre? Perquè això és molt important. Què venem els arquitectes? Suposo que això estem tots d'acord, serveis, idees, projectes, infinitat de coses. Jo crec que tota tarda han parlat aquí companys nostres, podem vendre 1001 idees. Ara, a la segona qüestió, ens sabem vendre els arquitectes? La meva opinió és que no. Segurament hi ha algú que em portarà contrària. La meva és rotundament no. O com a mínim no en el sentit correcte. Com suposo que entre el públic no hi ha cap Jen Novel, ni Ren Koolhaas, ni Zaha Hadid, o sigui, cap Star System que té un equip marketing darrere que li apoya, som tots més terrenals, podem parlar de manera més planera. Jo crec, això ho hem discutit moltes vegades amb algun company que està per aquí, que hem sabut vendre molt malament la nostra professió, els nostres estudis, sobretot en el segle XXI. O sigui, estem totalment equivocats de les poques capacitats que som capaços de vendre a la resta. I en això ja la culpa no és de la resta, la culpa és nostra. No som capaços de demostrar que un arquitecte pot fer molt més enllà del que la societat pensa que pot fer l'arquitecte. Com diuen que sempre es vol tindre alguna imatge perquè la gent no s'adormi una mica, doncs posem exemples. Aquí tenim un edifici, suposo que el coneixeu tots, no fem exàmens, si algú que no coneix no passa res, no? I aquí hi ha un edifici que potser no coneixeu tanta gent, és un altre edifici, no? Són dos edificis de vivendes, que també el problema és el mateix, per molta gent. La meva opinió és que hi ha un edifici que és millor que l'altre. Espero que el 99% d'aquí també es pensa el mateix, però tampoc entrem en criteris. Per mi hi ha un edifici que defineix més arquitectura que l'altre. Doncs hi ha un edifici que no va ser dissenyat per un arquitecte i l'altre sí. Xavi, ets un demagog. Le Corbusier no va estudiar arquitectura, no té el títol, però va estudiar arquitectura. Val, d'acord, sí. En tota demagògia hi ha alguna cosa de veritat. Un altre exemple diferent. Aquí veig que la gent és bastant jove, o sigui que no sabeu que abans hi havia a Barcelona preolímpica on no hi havia rondes. Una vegada es van decidir fer unes rondes a Barcelona, un caos a la ciutat, i les rondes tenen dos finals, té el Nus de la Trinitat i el Nus del Llobregat. Aquí teniu una foto del Nus del Llobregat, uns terrenys planers, al costat de les vies del tren, dels delta, molt planer, no hi havia gairebé impediments per fer-ho. Doncs es van... Vaig medir amb Google Maps, 3,5 quilòmetres de nusos per portar a 4 direccions diferents. Jo, a dia d'avui, encara hi ha dies que em perdo quan vaig per allà. El següent és el Nus de la Trinitat. Un entorn molt dens, amb poc espai, amb molt desnivell, gairebé no hi havia per on passar les vies. Em vaig perdre la primera vegada. El reste, entenc que en 800 metres van saber solucionar moltíssim les coses. Són obres enginyerils. Doncs el Nus de la Llobregat, per mig un desastre, va ser l'enginyer en cap. El Nus de la Trinitat el va tindre que venir a salvar un arquitecte que el van posar com a arquitecte en cap per solucionar tot el tema espaial. Sabem fer més coses. Aquí és on volia... Quan deia que no sabem vendre'ns, potser sí, però ens sabem vendre a la defensiva. Tinc l'opinió que... Vaig trobar aquesta imatge, podria ser qualsevol altra, que ens conformem els arquitectes amb aquest combat de lluita o de boxa on ningú es vol pagar, estem allà intentant com esquivar cops, i si ens donen un cop que sigui fluixet i en tornem un altre que sigui molt fluixet. No entenc com en el món convencional els arquitectes lluitem, esgarrapem per conservar aquell detall de la cantonada de façana, simplement perquè la foto quedi bé,
la foto de 2 dies, al cap de 2 mesos quan vas a veure està les goteres i la foto ja no val per res. I en canvi, a la primera cedim, però el promotor ens proposa canviar l'esquema en planta que hem estat mesos i mesos donant i ordenant i no tenim cap problema, o sigui, som pura premsa, no sé, això com ho heu viscut prèviament ho segueixo conservant. Espero que molts de vosaltres no ho feu, però bueno, és la meva experiència prèvia. Tampoc entenc aquesta, no sé si dir-li mania o aquesta obsessió en què tots els tècnics que ens acompanyen, aparelladors, enginyers, tots no ens entenen els arquitectes, sempre fan el que volen, i en canvi quan estem davant d'un client negociant uns honoraris que no havien de 1.000 euros som incapaços de mantenir-nos fort per poder tenir uns honoraris millors perquè tot l'equip funcioni conjuntament. Jo crec que és això que dic, que jo crec que ens venem a la defensiva. M'agradaria acabar amb un petit conte, una petita història. Vet aquí una vegada, com comencen els contes, una empresa important d'infraestructures especialitzada en instal·lacions, en energies renovables, en manteniment, i que tenia una petita empresa constructora. En plena crisi van decidir que havien de donar una mica més d'empenta a aquesta empresa constructora i van decidir que havien d'incorporar una persona que dinamitzés. Quin perfil necessitaven? Doncs algú amb certes dos comercials, jo mateix vaig vendre al tribunal de PFC el meu projecte i era una absoluta merda i el vaig ser capaç de vendre i me'l van aprovar. Algú amb una certa capacitat d'abstracció, els arquitectes, ho som, per què no? Algú amb una dosi d'imaginació, per suposat els arquitectes. L'exemple de la piràmide d'abans és l'exemple, potser l'hem de canalitzar una mica millor, però tenim imaginació, o sigui, això segur que no ho tenim. I en capacitat de coordinar equips, tasques, ho hem fet tota la vida. O sigui, ja des de que fas els primers projectes en un despatxet petit fins que estàs al despatx professional coordinant tots, clients, arquitectes, tècnics, enginyers, podem fer. Jo era el candidat ideal, ho sabia segur. El problema és que aquest era un procés de selecció de treball que va primer per una empresa d'aquesta selecció multinacionals on el que has de fer és enviar un currículum així a les braves i passar filtres. Recentment havia fet dos processos de selecció molt similars, posicions no idèntiques però gairebé similars, i no havia passat ni de rebre un mail que gràcies. Com jo sabia que volia aquesta feina, em vaig tornar a obrir el meu currículum, el meu Word, i vaig començar a mirar el meu nom, la meva data de naixement i després la paraula arquitecte. Vaig veure la paraula arquitecte. Em van trucar el dia següent, vaig fer l'entrevista en selecció personal, vaig passar a parlar ja amb el que seria el meu jefe i en 2 entrevistes el vaig convèncer que una persona com jo, no jo, una persona com jo, era el candidat ideal per això. Vaig tenir sort, segurament hi ha alguna mica part de sort, però jo sabia segur que un arquitecte és per tot el que pot portar a càrrec aquesta feina. Porto 4 anys, de moment no m'hem fora. Això no vol dir que demà em fotin fora, però porto 4 anys i de moment sembla que les coses van bé. M'agradaria acabar amb una cosa, no soc de donar consells, però una reflexió que he fet. Últimament, els últims 4 anys, vaig a 3 reunions per dia. Ja sé com encarar reunions, sé com començar, sé com acabar. I el que estic fent últimament no vol dir que estigui bé, però a mi em funciona, és intentar no presentar-me al principi. O sigui, què més dona que el teu client sàpiga qui ets al principi si no se'n recorda qui ets al final? Llavors el que faig és canviar-li i el que faig és presentar qui soc jo al final. Doncs jo soc aquest, soc Xavier Miralles Paller, responsable de negoci d'una empresa que un dia va presentar un programa de selecció de personal que crec que molta gent d'aquí podria haver accedit a aquest lloc. Ja està. Moltes gràcies.